Hola, princeses i cavallers, com esteu? Espero que estigueu tots molt i molt bé. Aquesta setmana és una setmana especial. Dijous celebrem la Diada de Catalunya. Celebrem Sant Jordi. És per això que jo us proposo fer una rosa. Una rosa que tindrà els colors de l'Arc de Sant Martí i un missatge molt especial. Tot anirà bé. Doncs som-hi. Què necessitarem? Necessitarem 2 tovallols de paper blanc, necessitarem retoladors amb els colors de l'Arc de Sant Martí, necessitarem pals de fusta, si no en teniu no passa res, podeu fer servir canyetes o podeu fer servir un foli embolicat, necessitarem tisores, celo, una cartolina blanca per fer el núvol i aigua. I la senyera de cinta. Si no teniu la senyera no passa res, la podeu dibuixar vosaltres o poseu qualsevol altra cinta. Començarem agafant un tovalló de paper i pintarem els colors de l'Arc de Sant Martí. Començarem pel color vermell, farem una ratlla i a dins hi farem ratlletes. Després el taronja, després el groc, després el verd clar, verd fosc, blau i per últim el lila. Farem ratlletes. Veieu? Us ha de quedar així. Aquí ja en tinc un de preparat perquè el pugueu veure. Us ha de quedar així. Farem el mateix amb mig tovalló de paper que el pintarem amb tot de color verd, que seran les fulles de la rosa. Un cop tinguem això pintat, agafarem un plat i posarem una miqueta d'aigua, no gaire perquè no ens interessa que el color s'escampi molt. Posarem aigua per sobre i amb el dit anirem apretant, farem el mateix amb el verd, posarem una miqueta d'aigua a sota, el posarem a sobre, una miqueta d'aigua a sobre, veieu com va quedant, que va agafant, es va escampant el retolador i va quedant tot del mateix color. Aquest igual, si veieu que em falta una mica més, en tirem una mica més, no gaire, una mica més, i ho anem apretant. Un cop ho hàgim fet tot i ho hàgim tingut ja tot els colors ben escampats, ho deixarem assecar. I demà ho podeu muntar. Si teniu molta pressa o no fa un dia assolellat o no teniu un lloc per poder secar bé, ho podeu fer-ho amb el secador. I quedaria així. Això ja ho tenim sec per fer els pètals i això serà per fer les fulles de la rosa. Començarem, agafarem el tovalló dels pètals, l'obrirem i el partirem per la meitat. El doblegarem, val? I l'embolicarem per fer una rosa, els pètals de la rosa. Veieu? Un cop tinguem això, agafarem el pal, el posarem aquí sota, agafarem un tall de celo i ho fixarem en el pal. Veieu? Posem una mica més, que no caigui. Val. I ara passarem a fer les fulles. Agafarem el mig tovalló, agafarem les tisores i tallarem per fer les fulles. Ja ho tenim tallat, ho obro i ho poso a baix, a sota de la rosa. Veieu? Agafaré un celo
i el fixo aquí sota. Ho farem una mica més. És molt fàcil, ja ho veureu. Muntar això és molt fàcil. Vinga, doncs ja tenim la rosa. I ara posarem el núvol. Agafarem una cartolina, dibuixarem un núvol i escriurem "Tot anirà bé" i la retallarem, com aquesta. Veieu? Jo aquí ja la tinc retallada, tot anirà bé, i aquí he fet un forat amb la mateixa tisora. Després ja tenim la rosa i ara hem de posar el núvol aquí. Agafarem la cinta, en tallarem un trosset, la passarem per aquí dintre. Si no teniu cinta, ja us ho dic, o la podeu fer vosaltres o agafeu qualsevol cinta que tingueu a casa. I fem un nus. I fem un nus. I ja ho tenim. Ja tenim la rosa preparada per poder-la regalar a qui vosaltres estimeu més o per poder-la compartir tota la família. I res més, que tingueu una bona diada de Sant Jordi, cuideu-vos molt i tot anirà bé.